Estudiants! M'han dit que avui parlareu sobre mites i llegendes de Lloret de Mar. Doncs jo us vull explicar la llegenda de la creació de Lloret de Mar. Una llegenda fantàstica. El mite d'Apol·lo i Dafne. Sabeu qui era el déu Apol·lo? Apol·lo era el déu de la llum i Dafne era una nimfa preciosa que vivia per aquestes contrades. Apol·lo un dia, després d'entrenar-se, va veure com Eros, el déu de l'amor, també s'estava entrenant amb el seu arc i les seves fletxes i es va burlar d'ell. Perquè Apol·lo era molt més fort que Eros. Però Eros es va enfadar moltíssim i va decidir venjar-se. Va decidir que construiria dues fletxes, una amb la punxa d'or, que deixaria completament enamorat a qui li toqués, i una altra amb la punxa de plom, que qui li toqués rebutjaria per sempre més l'amor. Eros es va amagar amb el seu arc i les dues fletxes i va apuntar amb la punxa d'or directament al cor d'Apol·lo. Va quedar completament enamorat d'una nimfa que passejava per allà i que precisament era Dafne. Però Eros, amb la fletxa, amb la punta de plom, va apuntar al cor de Dafne i la va tocar. I Dafne de seguida va rebutjar per sempre més el gran déu Apol·lo. Apol·lo, però, va continuar cada vegada més enamorat i cada vegada molt més enamorat de Dafne. I Dafne cada vegada el rebutjava més. I ell vinga a perseguir-la, i ella vinga a allunyar-se, de tal manera que un dia que Apol·lo era a punt d'atrapar a Dafne, ella va arrencar a córrer i va anar a protegir-se amb els seus pares, el déu del riu i la deessa de la terra. I els va demanar que la fessin desaparèixer de la terra per sempre més. Lògicament, els seus pares no van accedir, però van decidir convertir-la en un llorer. De tal manera que quan Apol·lo era a punt d'arribar, va començar a veure com Dafne es anava transformant. Els seus peus es transformaven en el tronc d'un llorer, els seus braços en branques de llorer i els seus cabells en les fulles verdes del llorer. Apol·lo es va abraçar eternament a aquell llorer, completament enamorat i plorant de pena al veure la seva enamorada convertida en aquella planta. És per això que els llorers sempre són completament verds. I és per això també que els grans herois de l'Olimp els coronen amb una corona de llaurer. Una corona de llaurer, de lloret. I ara, si em permeteu, vaig a continuar els meus entrenaments. Jo també vull convertir-me en un déu de l'Olimp.